xerrant dels bunyols, que és una pasta frita. Se la fa per les verges i és amb moniato o patata moniato. Un pot de sucre i és molt típic de Mallorca, perquè se feien a cantar a les nines, les sardinates, i ho aixequem amb una bona bunyolada i un pot de vi dolç o qualque cosa que l'acompanyi. Venien a les cases, a baix de la finestra, cantaven serenates i llevaven bunyols i moniato torrats, a vegades, això era més per tot sant. I res, i això, se passava. Pues jo agafava moniatos i patates, la bullia, ponia ben fusa, i hi posava un poquet d'aigua, farina i lladura. I quan estava tot fet, un rebell, el tapàvem fins que s'havia tovat. Llavors agafàvem, teníem la pella aquí, i la pasta aquí, la pasta, i en la mà te banyaves d'aigua, posaves així, en el mateix dit, així, a dins la pella. I era molt bon de banyar, que no me venia bé, però me venia molt bé. I era dia el vesprantes de les veges. I venien joves a cantar, a la tuna, i quatre trastos, però el Gustió llavors convidàvem a prendre bunyols i un pot de moscatell, i mira, se n'anaven un poc alegres. El més difícil de fer bunyol és després agafar-los, la pasta en el puny, agafes la pasta en el puny, apretes que és una cebolleta, el agafes a la mà i li fiques el dit enmig per fer que faci el bunyol, el poses dins la pella ben calenta, el vas girant, la giradora, moltes de vegades ja ho feia amb una agulla mateixa de fer casa, perquè se fessin bé. Després, quan estàvem ja fets, els poses dins un colador, perquè s'ha de suquir un poc, i després es pot posar en sucre, o mel o la que vulguis. Després les te menges i si són bons.